donar compte de l'informe de morositat quart trimestre de 2013. Bé, és el mateix, donar compte de quina és la situació en el quart trimestre del 2013, que la conegueu per part de l'Ajuntament d'Ondara. La mitja està en 58,07, per part de l'empresa municipal IMO està en 22 dies i per part de SIMMA està en 28 dies. Tots dins del que és el pla que marca la llei i que anem a intentar poder des del 2014 mantindre-la al llarg de totes les